L'exconseller d'Economia Jaume Giró ha acompanyat el candidat a l'alcaldia de Granollers per Junts, Àlex Sastre, en la primera trobada sectorial que la formació ha fet emmarcada en la precampanya per les municipals. El cap de llista i el fins fa poc conseller han sopat amb empresaris i persones del món del comerç de la ciutat perquè, segons Sastre, creuen que no pot haver-hi progrés social si no hi ha progrés econòmic. Tenim la voluntat de governar aquesta ciutat i en aquest sentit, conseller Giró, jo crec que escenifica molt bé la capacitat de governar bé, de governar amb rigor, i ho dic posant només una dada, és el conseller d'Economia que en els últims potser 10-15 anys ha sigut capaç no només d'aprovar un pressupost, sinó d'aprovar-lo en temps i forma perquè entri en vigor l'1 de gener. Porteu aquí a Granollers doncs, molts anys amb un projecte que està ja esgotat, amb una inèrcia que no va enlloc, i estem en una cruïlla decisiva perquè l'any 23 és un any en el que el cicle econòmic tot indica que canviarà i que cal un projecte realment al servei del ciutadà, del progrés econòmic, de les empreses, dels comerços de Granollers i que Granollers no es quedi enrere. Giró ha definit Sastre com un candidat preparat, amb vocació política i de servei i amb capacitat per afrontar un moment econòmic complicat. Abans de trobar-se amb empresaris i comerciants, han fet una petita reunió amb afiliats i simpatitzants de Junts.